benvinguts. Som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Hyundai Santa Fe 2016. Two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, heart inside, I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? Ara passarem a analitzar el seu maleter. Com veieu? Aquest és el maleter d'aquest nou Hyundai Santa Fe. Hi trobem un store portaequipatges que podrem regular en dues posicions. Podrem cobrir l'equipatge, un store cobre equipatges que ens anirà perfecte i la veritat és que va molt suau. Altre aspecte a destacar en aquest maleter, té 585 litres. Hi trobem els dos altaveus del sistema de so Infinity. Algun que altre espai, aquí podríem deixar una botella. Trobem anclatges per a poder fixar els cinturons de les dues places de la tercera fila de seients. Concretament, aquest Hyundai Santa Fe té 7 places. Hi trobem també la toma de 12 volts. Aquí hi trobaríem la ventilació per a la tercera fila de seients. Després hi trobarem més espai per deixar-hi el gat i mitjançant aquestes palanques podrem abatre els seients. I d'aquesta forma podrem augmentar el seu espai molt considerablement. I un altre aspecte que la veritat és que ens ha agradat molt és que el portó del maleter té una maneta que ens ajuda a poder baixar-lo millor. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest nou Hyundai Santa Fe 2016. Un bloc de 4 cilindres TRDI Common Rail Direct Injection de 16 vàlvules i concretament té 200 cavalls de potència. Ara passarem a analitzar l'interior d'aquest nou Hyundai Santa Fe 2016. Hi donem el contacte. Tenim els elevalunes tots automàtics. Els retrovisors són elèctrics i els podem abatre. Després, tenim sostre panoràmic. Com veieu, és molt ampli aquest sostre panoràmic d'aquest nou Hyundai Santa Fe. Molt ampli. Ens pot tocar l'aire. La veritat és que ens sembla perfecte. I ara us ensenyarem com el podem abatre. I amb un altre toc l'acabarem de tancar. Continuem. Tenim un volant de cuir amb el Bluetooth per les trucades, el control de creuer. Engeguem el cotxe. Sistema de so Infinity Premium Surround de 10 altaveus i 630 watts de potència.
Després, altres aspectes de pantalla. Navegació. Tenim el sistema de navegació. Tenim la informació, el tràfic, la posició actual, el satèl·lit, el clima. I també hi trobarem la configuració de la navegació, del so, la pantalla, el Bluetooth, el sistema i el Wi-Fi. I tenim càmera de marxa enrere, amb una molt bona qualitat, fins i tot de nit. Després, tindrem climatitzador automàtic, un canvi de 6 velocitats, els seients són calefactables en 3 nivells d'escalfor i també els podem apagar. Després tenim fre elèctric i ara us passarem a analitzar els espais per deixar-hi objectes. Tenim les guanteres, ja sigui el conductor o l'acompanyant, el portaulleres, tenim un espai aquí davant per poder deixar-hi el mòbil i carregar-lo. Tenim 2 tomes de 12 volts, l'USB auxiliar. Tenim 2 portallaunes, un petit espai aquí, un cofre realment enorme, molt gran, amb el reposabraços, i també tindrem la guantera de l'acompanyant. I aquest Hyundai Santa Fe també us destacarem la seva qualitat en quant a seguretat. Té de tot, de sistemes. Té sistema de frenada d'emergència, després també tenim el sistema d'avís de canvi de carril involuntari, el control d'angle mort. Després també tenim 7 airbags, la qual cosa farà que tinguéssim una alta seguretat en cas d'impacte. I tot això, tots aquests sistemes, i entre altres aspectes més, farà que tingui 5 estrelles EuroNCAP, la màxima qualificació de seguretat. Ara passarem a analitzar les places d'enrere d'aquest nou Hyundai Santa Fe 2016. Tenim 3 seients, amb 3 reposacaps, anclatges isofix, espais per deixar-hi objectes, tenim les guanteres, tenim aquestes bosses de molt bona qualitat, amb pell, i els elevalunes també seran automàtics aquí enrere, i els seients tindran 2 nivells de calefacció, la qual cosa, quan faci fred, els nostres acompanyants aniran molt bé aquí les places d'enrere. També hi trobem ventilació i després aquí tenim un reposabraços i tenim un portabegudes que la veritat està molt ben construït, ens ha agradat molt. I en quant a comoditat per viatjar, doncs tenint una posició bona per a poder conduir, podem estirar perfectament les cames, hi ha moltíssim espai, i per al cap més sobra també molt d'espai. I la veritat és que posat en una posició que vagi de viatge i per a mirar d'anar còmode, la veritat és que us puc dir que podria viatjar molt còmodament en aquest Hyundai Santa Fe. I ens direu, què feu aquí, Guardians, si hem analitzat les places d'enrere? Doncs és que anirem a analitzar la tercera fila de seient, en què hi ha 2 places, ja que té 7 places. Anem a passar al seu interior. I veieu, tenim espai per a deixar-hi algun objecte, alguna beguda, la ventilació i els altaveus
Infiniti. I ara provarem a veure quant d'espai em queda. Pel cap em va just. La veritat és que aquestes dues places són més per a nens. I ara provarem doncs com veieu, sí que podria cabre les cames tirant la banqueta corredera cap endavant, però us dic, és bàsicament unes places que anirien perfectament per a nens i per a adults, doncs per a trajectes curts, per tema comoditat. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Hyundai Santa Fe 2016. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, compartigueu el vídeo i subscriveu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.